Moure'ns lliurement pel món, dret a la mobilitat, transport públic eficient, transport no contaminant. Tinc drets, tens drets, tenim drets. Sí, coneix-los, explica'ls, defensa'ls. Sí, som-hi, fem-ho juntes, difonem-los. Sí, els drets de les persones són aquí. Escolta! Fan perquè hi ha sequera, països en guerra, perseguits polítics, dones assetjades, gent buscant una vida millor. Emprenen el camí de la migració. Persones migrades, hem de donar refugi, garantim els seus drets, acull-les i acompanya'ls, reclama un refugi segur i vida digna per tothom. Sigui d'on sigui que vinguin, sigui com sigui que es diguin. Dret a la mobilitat i dret al refugi. Dret a la mobilitat i dret al refugi.